Història de Xixona al balcó. La nevada de 1927. L'hivern de 1926 va ser molt dur i gelat. Del 25 al 26 de desembre de 1926, durant 36 hores, va caure una extraordinària nevada en la Carrasqueta i en la ciutat. La nevada es va repetir en les zones muntanyoses el dia 29 de desembre. Xixona va estar incomunicada durant alguns dies. La tranquil·litat es va recuperar en la segona setmana de gener de 1927, però la calma va durar poc. El 18 de gener, de les 10 a les 12 del matí, va tornar a nevar en Xixona i la nevada va continuar en la Carrasqueta fins el dia següent. Xixona va tornar a estar incomunicada. Por la carretera de Muchamiel no puede llegarse más que hasta 1 kilómetro de Gijona. La nieve ha borrado la línea de la carretera y es aventurado el tránsito. A l'eixida cap al coll era tanta la quantitat de neu que era impossible continuar. La nevada va suspendre fins i tot el tradicional mercat dels dimarts. El temps va millorar a poc i el dia 19 la neu va desaparèixer de la ciutat, però no així de la Carrasqueta. Uns dies després es van recuperar les comunicacions telefòniques i telegràfiques per la Carrasqueta. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.